equipajes, y lo que pretendemos con este centro es tener una visión global del producto aeroportuario, de esos tres procesos y la sincronía que tienen que tener entre ellos para que nuestros usuarios, que son los pasajeros y las compañías, estén lo más cómodos posibles. Una vintena de treballadors s'encarregaran del centre, que també servirà com a punt de reunió en cas d'emergència o crisi. La iniciativa ha tingut una bona acollida entre els usuaris de Sant Joan. Consideren molt positiu que es posin a disposició dels viatgers més mecanismes per millorar els serveis i l'atenció que se'ls dona. Imagino que es bueno porque a veces las personas que vienen de fuera tienen problemas y es bueno poder tener una persona que las pueda asistir en esos momentos. Me parece una gran idea que mejoren con un servicio especial para el cliente. Todo lo que sea facilitar la labor al ciudadano, al usuario, está bienvenida. Canviant de tema, com cada any, la patronal del petit comerç va celebrar ahir vespre l'assemblea on es fa balanç del sector. A l'acte varen ser distingits els exconsellers de comerç Maximilià Morales, de l'extinta Unió Mallorquina, i Josep Joan Cardona, del Partit Popular. Tots dos imputats en casos de corrupció, l'associació va retre també homenatge al fundador Demetrio Peña per la seva implicació. Els premiats a la millor decoració d'aparadors varen rebre aquesta escultura de Pimeco. El president dels petits comerciants es va mostrar partidari de primar l'administració i en contra de la regularització dels horaris comercials. Jo crec que fonamentalment són dues grans partides de feina. No importa molt dins que obriguem. Per què? Perquè volen donar servei, volen que els que venen tornin i que se'n vagin contents. I nosaltres hi estarem per això. I en els pobles tampoc no m'hauran de dir quan han d'obrir. Perquè es diu un any i sis dies de fira, també obrim, perquè feien calaix. El que no poden fer és obrir, obrir i obrir, i al final afegir-hi de nostres. Una resolució de la Comissió del Mercat de les Telecomunicacions ha establert que les companyies de telefonia mòbil no poden cobrar als usuaris per cancel·lar una portabilitat, o sigui, fer un canvi de companyia mantenint el número. És tan sols una de les pràctiques abusives que duen a terme aquestes empreses. Les companyies de telefonia mòbil tenen infinitat de clàusules abusives. Algunes són l'exigència d'un dipòsit per dur a terme una portabilitat, la pèrdua del saldo de les targetes quan no s'utilitzen o no respondre davant de problemes d'interrupció del servei o de fuites en el sistema de seguretat. Són només alguns exemples. Encara que la llei ens protegeix, la pràctica de les companyies de telefonia mòbil és absolutament deficient, és absolutament abusiva, prescindeix dels nostres drets que estan reflexats, ja només en els contractes, sinó també en la llei. I el que és necessari és que pugui haver un tipus de sancions exemplars. Aquestes pràctiques afecten el lliure mercat, però des d'algunes associacions de consumidors també apel·len a la responsabilitat de l'usuari. Jo sé que tinc un preu que el vull negociar, vaig a una altra companyia perquè me facin oferta i després espero que la meva me la millori. I això és una pràctica, diguéssim, que és dins el lliure mercat, però de vegades s'escapa i es converteix en abusiva per part, de vegades, dels consumidors i moltes vegades per part de les empreses. L'Oficina d'Atenció a l'Usuari de Telecomunicacions compta amb més de 30.000 reclamacions d'aquest tipus. El 83% han estat resoltes a favor del consumidor.